Hola a tots, jo sóc la Jan I jo sóc la Maria. i estàs escoltant No sóc un serial killer. Bon Nadal! Bon Nadal ja, però esteu fatal del cap, aquesta gent que li agrada el Nadal. Jo estic en plan Grinch. A tu t'encanta el Nadal. Ai, sí. Ai, calla, saps què va passar? Aviam. El dia 1, first, que encara feia olor de pumpkin spice latte al carrer, surto a passejar al fin i veig ja, pum, decoració de Nadal al carrer. No. Jo vaig sortir a treure el fin a les 9 i dic, s'han despertat o a la matinada o el van posar ahir la nit, allí corrents el pal, la Maria Carrell, corre! Posant tot el de Nadal. Però ha sigut una cosa com d'un dia per l'altre. Ha començat a fer fred de cop, han començat a posar les llums de cop, però que no estem al desembre. Però, ei, saps la il·lusió que m'ha fet d'ànima que quadri quan el començament de Nadal amb el fred? Que Avui te toca a tu. Me toca. Yes. Me n'he tornat a anar per a l'Orient, no ho he pogut evitar. Et porto el depredador de Seül. Oh, de Corea? Sí. Oh, clar, de Soul, i dic d'ànima no. De és Seül, de Soul. no, depredadors de Seül n'hi ha per tot arreu, es diuen Karen. Oh, nice. Pues no el conec. Llavors, No el coneixes? No el conec. Perfecte. Todo Que guai. sorpresa. Que guai. Mira, ens trobem més o menys el 2003-2004. Ja, d'això ja fa quasi 10 anys. Sembla que va ser ahir. Anava a dir, bueno, és recent, No és recent, fa 20 anys ja. Sí, fa sí. 20 anys, Déu meu. Sí, jo ho pensava, dic, però si és que no... Bueno, et faig una mica de context, ¿vale? Perquè el context del 2002-2003 aquí i a Corea és totalment diferent. A Corea del Sud... Parla en coreà. Sí, parla en coreà per començar. Vale. És un moment de contrastos. S'està recuperant el país i la gent rica és molt rica i la gent pobra està en el marge de la societat. Vale? La classe mitjana pràcticament ha desaparegut i el país està passant per un procés molt lent de recuperació econòmica. Sí. L'imaginari és comparable a la serial Killer Season. O sigui, tot allò que era maco, que era... no sé, com que era alcançable, de benestar, tot l'estat de benestar, era com una bombolla que ha patat. Vale. Llavors estem una mica, doncs, no és comparable perquè és Corea o Estats Units, però és una mica la serial Killer Season d'allà. Vale? Aquest somni occidental s'ha acabat i estan perdent l'encant. I els segrestos i els assassinats estan a l'ordre del dia. Hi ha moltíssim crim a Seül en aquella època. Comencen a sorgir els motius els crims que són sense motiu. És a dir, quan apareix un serial killer, en teoria no hi ha relació entre víctimes Sí. i saps que en principi no hi ha un motiu clar, no hi ha venjança, no hi ha cap mena de... El primer assassinat té lloc el 9 d'octubre del 2003, a finals de 2003, a Gujidong, si no ho dic bé, I'm sorry, una de les zones més riques de Seül. Apareixen els cadàvers de dues dones. Vale? Els primers investigadors que van arribar a l'escena van veure que estaven la dona, la mare, diguem, l'àvia, al lavabo i la nora estava a la cuina. Primer et faig una mica de context. A Corea del Sud ens trobem en un moment de contrastos. La gent rica és molt rica i la gent pobra està molt al marge de la societat. La classe mitjana pràcticament ha desaparegut i el país està passant per un lent procés de recuperació econòmica. Està ple de contrastos. L'imaginari és comparable a la serial Killer Season en el sentit de que el somni occidental de benestar està perdent encant i la crua realitat és que els segrestos i els assassinats estan a l'ordre del dia. Començava a sorgir els crims sense motiu. Igual que passaven a la serial Killer Season d'Estats Units que dèiem als 70, en aquest moment és un moment en el que la frustració, la confusió i tot el problema social s'acaba reflectint en una sèrie d'assassins que no tenen motiu aparent per assassinar. El primer assassinat d'aquest home és el dia 9 d'octubre de 2003, a Gujidong, espero haver-ho pronunciat bé, una de les zones més riques de Seül. Apareixen els cadàvers de dues dones. Els primers investigadors que van arribar a l'escena, que se suposa que deuen estar acostumats a aquest tipus d'experiències, encara ara, a les entrevistes que han fet anys després, diuen que respirava un ambient molt estrany, que allò no era un assassinat qualsevol.
tenien una mena d'intuïció. Hi havia alguna cosa que els feia venir calfreds de tot allò. I mira que estaven acostumats a un índex de criminalitat bastant alt. Una dona i la seva jove havien aparegut, la primera al lavabo i la segona a la cuina, mortes amb cops al cap. Tenien el cap tan deformat que era pràcticament impossible saber quina era l'arma del crim. Hosti. Imagina't. Havien estat trobades pel marit de la senyora, que havia trucat a la policia de seguida, mort de por, i el que no s'imaginaven els investigadors era que després de reconèixer els dos cadàvers encara trobarien escales amunt tot ple de sang. Hosti. Van entrar, van reconèixer els cadàvers i van dir «Ostres, esto parece la escena del Resplandor». Sí. Sospitant que l'assassí encara podia estar a dalt amb l'arma del crim, per la quantitat de sang que hi havia, es van dirigir escales amunt i van trobar el tercer cos, que era el del fill. Oh. La mare, la jove i el fill. Tenia el cap tan destrossat que hi havia trossos de cervell esquitxat per les parets i pel terra. I seguien sense saber quina arma podia haver sigut. Una cullera, no? No, una cullera no. Joder. De moment, ni un martell normal. Clar. Dues coses es van saber de seguida. No hi havia senyals de defensa en les víctimes, cosa estranyíssima. Sin cabeza no pueden defensarse. Claro. I la segona cosa és que era impossible que en aquell escenari no hi hagués cap petjada ni cap marca que no incriminés algú, perquè hi havia moltíssima sang a tot arreu. Hosti, Els havia rebentat a cop els tres. Anava a dir, si cuinant el postre que t'he fet he deixat marques de llet pel terra. Pues tal qual. Imagina't la quantitat de sang que devia d'haver-hi. El primer sospitós, òbviament, va ser el pare, que era qui havia trucat a la policia. Sí. Però estava tan destrossat per la pèrdua que ho van descartar. Diuen que estava tan traumat i tan tocat que es va posar a parlar amb els peixos de colors que tenia a casa. No, pobre senyor, Pobre home. Oh, no. Va començar a preguntar als peixos qui ho havia fet, de la desesperació que tenia. I la policia de seguida va dir no, és que és impossible que aquest senyor hagi fet res. Va contestar algun peix? No, òbviament no, pobret. Bueno, segon crim. El cap de la policia de Ganyam, Ganyam, no ho sé pronunciar, que es deia, atenció, Park Ki-ryun, li direm Paquirrin perquè sigui fàcil, Fantàstic. Paquirrin, estava a càrrec de 200 policies d'homicidis en aquella època. Mare meva, A- parlant a d'explotació. Els anava molt bé perquè anaven pujant a l'índex de solució de casos molt ràpid, tenien molta gent treballant i Clar. eren molt exitosos. Però va veure de seguida que entre aquell cas i un que s'havia comès 2 setmanes abans hi havia d'haver algun tipus de connexió. Però aquell cas s'havia comès a l'altra punta de la ciutat i no podia ficar-se en la feina dels seus companys. Oh, clar, jurisdiccions. Jurisdiccions. Hòstia. Estem parlant d'una ciutat que tenia per lo menys, ara em sembla que té 9 milions d'habitants. És una ciutat molt gran, Sí. molt, molt gran. El crim havia passat a l'altra banda de la ciutat i havien matat un matrimoni de jubilats que també tenien bastants diners, eren gent adinerada. Sí. Els havien aixafat el cap amb una arma que també era irreconeixible. Tot indicava que el motiu era econòmic, però en un armari hi havia una caixa forta que estava oberta i ningú havia agafat diners. No quadra. El cap de policia de Ganyam, el Paquirrin, es va capficar en què no podia ser que les dues jurisdiccions en les que havien passat els casos es mantinguessin separades, no tenia cap sentit. Clar. I va demanar ajuda al primer investigador de perfils psicològics de Corea, que és un tio que té pinta de ser doncs com el tiet sèrio de la família. I és com, està superorgullós de la seva feina. Si el veus parlar és com, sí, jo sóc el primer investigador de perfils de Corea. Que des del principi tenia clar que no només que tenien relació aquests dos crims, sinó que a més segur que hi hauria més morts. Perquè el tio ja havia investigat assassins en sèrie, però clar, no ho havia fet en el seu territori. Així que es va posar per feina. Però el més desconcertat de tot, de moment, era l'alarma. Van provar tota mena d'eines que es podien trobar a les botigues de tota la ciutat i van fer proves amb caps de porc. I ninguna de les armes corresponia amb les marques que s'havien fet en els caps de les víctimes. Era una arma que, per alguna raó, no havien pogut trobar enlloc. Estadísticament, un cop al cap indica un crim
més apassionat, més amb una càrrega Sí. sentimental. No és una ganivetada, no, és un cop al cap. Mhm. La policia estava perduda, perquè no hi havia connexió entre les víctimes, però estava clar que era un crim molt passional. Sí. Sabien que tenien un assassí en sèrie entre mans i que les coses no serien gens ni mica fàcils. Tant que el perfilador explica a les entrevistes que molts d'ells van perdre la gana durant dies. Hombre, ja petant caps de porc, pues no tan bé. En aquell moment, just quan estaven ja desesperats i sabien que et passaria alguna cosa més, efectivament va passar, va haver-hi un tercer assassinat. Una mica més al sud, és a dir, ja pràcticament englobant tota la ciutat excepte un parell de barris, del primer assassinat, una senyora gran havia aparegut morta en el bany i brutalment assassinada. De nou, amb cops al cap amb una arma desconeguda. I coincidència innegable. L'assassí havia deixat una marca de sabata sobre l'aparell de l'aire condicionat, que va resultar ser idèntica a dos petjades que es van trobar a la primera i a la segona casa. L'única coincidència que tenien era l'arma del crim i una petjada d'una sabata. 18 de novembre de 2003, encara no ha passat molt de temps, la policia es nega a passar el cas al cap del Gangnam i al perfilador perquè no volen sentir a parlar d'un assassí en sèrie. És mala premsa. Sí. I sembla que és pitjor que la mala premsa que hi hagi un serial killer por ahí, però no. No, perquè Prefereixen. hi ha la pressió mediàtica de l'has de qualsevol. Que apunta el primer que sigui... Sí, també els entenc. Pues tal com funcionava a les jurisdiccions de la ciutat, representa que els jefes de policia per sobre d'ell no volien relacionar-ho perquè deien no pot ser que això sigui un serial killer perquè llavors tenim un problema més gran. De totes maneres, aquest senyor i el perfilador es van posar a treballar hores extres perquè estaven segurs que allò era un serial killer. Sí. Següent crim. Un incendi provocat crema dos cossos, un senyor gran i la seva assistenta, i per sort la tercera víctima, que era un nen de 6 anys, es va trobar a dintre del llit dormint i s'havia intoxicat per CO2, es diu? Sí. I el van portar a l'hospital a temps i es va salvar. Però l'avi i l'assistenta la van palmar cremats. Bueno, cremats no se sap, perquè el cos estava en tan mal estat que tenien contusions però no sabien ben bé. Se sospita que va cremar els cossos una mica com per dir, bueno, això és un modus operandi una mica diferent i us despisto per aquí. Com era? La Serial Killer Clam. Exacte. Sí, hi ha molt de serial killer clam aquí, molt. Era una escalada, una manera de despistar la policia, però canvien les sabates, tio. Un altre cop troben petjades en el mateix lloc, en el mateix assassinat, però les mateixes petjades. La premsa ja comença a parlar d'assassí en sèrie, però la policia segueix negant-se a fer un equip d'investigació concret per això. Segueix sent, bueno, aquest assassinat és teu, aquest és d'aquesta jurisdicció i aquest és d'aquesta altra. I no volen destinar recursos extraordinaris encara que els investigadors ho demanen i fan torns inacabables i es comuniquen entre ells. Tot canvia quan la família d'una de les víctimes se li ensenya una gravació de seguretat. De seguida, la família va reconèixer un xubasquero, una jaqueta. Era un home que s'estava allunyant de l'escena del crim amb la jaqueta de la víctima posada. No tenen la cara, però tenen la imatge de l'assassí marxant de l'escena del crim. Desesperats perquè no sabien què fer ja, la fan pública. Diuen, ok, podem cagar-la perquè si la fem pública i no passa res, a lo millor estem cremant una carta de la investigació, però s'ha de veure perquè si una persona el reconeix, s'ha de veure. La fan pública i de cop i volta deixa de matar. Para en sec. No apareixen més víctimes d'aquest tipus, no apareixen més persones grans de diners mortes a casa seva. Estava a punt d'escalar. Van haver-hi 6 assassinats, un darrere l'altre. Sud-oest, l'única zona de la ciutat que encara no havia rebut per part de l'assassí, apareixen, hi ha 6 dones que les ataquen pel carrer de manera totalment aleatòria mentre estaven caminant. Semblava que eren dos assassins diferents. L'assassí de les persones grans amb calés i l'assassí
de les noies que passegen pel carrer. Hi ha 6 noies atacades. Mhm. No moren totes, hi ha algun assassinat, però comença a passar coses rares. És com si comencés a canviar o de modus operandi o com si de cop i volta tinguéssim 2 serial killers a la mateixa ciutat. Mhm. Aquella zona no es tractava en absolut d'una zona alta. És un target totalment diferent. El barri és el barri dels bordells, el barri vermell. Ah, vale. Bordells? Bordells, sí, es diuen bordells. Doncs sí. Tenia una dona com a cap de policia, nada menys. La primera dona de Corea que va ser cap de policia es dedicava al barri dels bordells de Corea, de Fantàstic. Seül. M'encanta. Meravellosa. Si la sents parlar, és una tia que dius, mare de Déu. La tenien amenaçada constantment per mafiosos, per traficants de persones, els traficants sabien on anaven a l'escola les seves filles, la tenien super amenaçada. Però ella no s'aixantava gens. O sigui, ella anava per feina. Volia alliberar a les noies dels xulos, volia estar a tope i volia netejar la ciutat. Òbviament, l'ambient que estàvem vivint a la zona alta i el que estàvem vivint al barri dels bordells és molt diferent, sobretot en una ciutat que estava tan contrastada. Sí. La realitat d'aquesta cap de policia de Seül, del barri dels bordells, funcionaven una mica més a partir d'informants i de rumors. No era tan, ha passado esto, voy a por este caso. Era més, vale, què has sentit, què ha pogut passar, tal. No es denunciaven desaparicions en aquell moment, perquè les prostitutes eren com lo peor de Seül, doncs les prostitutes. I eren marginals totalment i estaven desapareixent a un ritme cada cop més fort. No perquè es denunciessin les morts, sinó perquè ella rebia notes dels seus informants de que en aquest bordell ha desaparegut una noia, en aquest bordell ha desaparegut un altre, en aquest un altre, i cada cop era més ràpida la desaparició. Treballadores sexuals. Sí, perdó. Primer començaven a desaparèixer cada mes. Cada mes li arribava nota a aquesta dona de que havia desaparegut una treballadora sexual. Després, una altra. Després, a la setmana. Després, començava el ritme a accelerar-se cada cop més. Un dels propietaris dels bordells va rebre una nit una trucada de telèfon, ara ve lo bo, d'un número que li era familiar. El va reconèixer. Vodafone. No. Un home trucava des del telèfon d'una de les seves treballadores desaparegudes. What the fuck? De seguida, ell, que a més, la gràcia està en que el tio era ex-policia, s'havia retirat de la policia i s'havia ficat a dueño de prostíbul, o sigui, Bueno, flipa. mira, escolta. A risc d'exposar el seu propi negoci, perquè òbviament si ha d'informar la policia i ser informant està dient no, jo me dedico a esto. Soy el señor anónimo. Soy el señor anónimo del prostíbulo tal. Aquest senyor, que era expolicia, va tirar de contactes i va trucar de seguida a qui podia localitzar. Va començar a agafar el librito i va dir, vale, truco aquest, no em contesta, truco aquest, no em contesta. Que es busqui nous amics. Sí, exacte, que es busqui nous amics. En arribar, finalment, al contestar-li el cap de la unitat mòbil local, li va dir que havia aconseguit desviar la conversa cap a que tornessin a trucar. En plan, no te puedo atender ahora, pues llámame de aquí 10 minutos. I així, a lo millor amb una mica de sort, podríem parar-li una trampa. Van preparar i seguir una de les noies a on ell havia dit que volia veure-la. Però ell la va despatxar ràpid perquè va dir que era massa alta. I relate. Això vol dir simplement que no podia donar-li properly al cap. Per això no la volia, perquè era massa alta. Pobre Genal. Al cap de cosa de 20 minuts va tornar a trucar i va dir que volia un altre call girl. I van preparar una altra noia més baixeta, aviam si així queien la trampa. Quan aquesta segona va parlar amb ell, van aparèixer de seguida la policia i van intentar reduir-lo. No tenien proves encara de que fos aquella persona, només el tema de la trucada. Però... És que s'ha fotut una llufassa. Ai. Però... Perdó. Fin! Quan van interrompre el que estaven fent, que estaven xerrant, van voler-lo detindre de seguida. Però es va resistir tant que van fer falta 4 persones. No volia anar amb la policia. Era clar que no volia. No volia. El senyor en qüestió era un noi jove d'uns 20 i pocs anys que es deia Yu Yong-chul. Ho he dit bé. Sí. El tenien detingut per fer desaparèixer les prostitutes, perquè era sospitós d'això, Sí. les treballadores sexuals. Però
tothom volia veure'l perquè era el principal sospitós de qualsevol assassinat brutal que hagués pogut passar a la ciutat. El cap de policia, el Paquirrín, si te'n recordes, Sí. va ser un dels primers a interrogar-lo. De seguida va posar en dubte el seu ego, perquè ja havia parlat amb l'expert i va dir, bueno, el primer que hem de fer és baixar-li l'autoestima, aviam si així salta. Sí. Li va dir que era impossible que ell, amb lo jove que és, hagués matat a ningú. Com referint-se que, bueno, sí, potser les treballadores sexuals havien anat amb ell a casa, però que no podia ser que hagués tingut el valor de matar-les. Però el nostre serial killer va procedir a cagar-la monumentalment dient alguna així com «Nah, segur que no us creureu que he matat els vells aquells de la Peralta». Hola. Guai! Choices. Va fer cridar sa mare perquè va dir que si sa mare no estava present, ell no confessava res. Ah. Va arribar sa mare, se la va mirar i va començar a confessar. Va dir, he matat un munt de persones, mare. I la mare, pobra, a mig confessar, es va desmaiar i se la van haver de portar a l'hospital, òbviament. Dramàtic tot. Pobra, sí, drama total, ni és que ni de Sasa Roja. A mig confessar, el tio va tenir un atac d'epilèpsia. Uau! Cosa que dius, Bastant otro plot twist, plot twist. No creien que aquell home tan jove, ben plantat i epilèptic pogués fer el que deia. Perquè, Perdona, bio de Tinder. guapo i epilèptico. Perquè van començar a tindre dubtes de que allò fos veritat i van dir, bueno, aquest és un tio que s'ho ha tret de la màniga, que vol protagonisme i vol fama i s'ho està inventant. Plot twist. Va aprofitar que tothom estava dubtant d'ell per escapar-se. Van baixar la guàrdia. En un temps rècord, va agafar totes les eines que tenia a casa, amb les que havia matat i mutilat i enterrat, totes menys una o dues, i va tirar tot a contenidors de bessura. Oh. Per no regirar el cas, més, van mirar de salvar l'error perquè, clar, se'ls havia escapat un tio molt perillós. Sí. I ho van arxivar com que era sospitós de robar el mòbil. Clar, estava trucant des d'un telèfon que no era seu. I ho van fer firmar com, bueno, només és sospitós de robar un mòbil i se'ns ha escapat un sospitós de robar un mòbil. Ah, vale, hòstia. Però la persona que va donar la cara, que era el que estava per sobre dels caps de policia i va afirmar com que era probable sospitós de robar un mòbil i va donar l'ok, Sí. va dir, ok, però ara no sortim d'aquí fins que no el tinguem. Fins que no el Vale, tinguem. menys mal. Entre tots, van dir que el més probable, amb el dels perfils, era que tornés a la zona on estava recopilant les víctimes, que és on els prostíbuls. Per sort, a les hores següents, van desplegar la policia per allà de tal manera que en 6 o 7 hores el van veure passejant, travessant un pas de zebra. El tio, tan tranquil, travessava el pas de zebra i de nou van tornar fent falta 6 o 7 persones per reduir-lo. Però este nen... Però aviam, Hòstia. t'escapes, amagat, no estàs per aquí passejant per la ciutat com si nada. Potser estava allí amb atac epilèptic encara. Sí. Quan el van enganxar, no deixava de dir que ell era un tio molt perillós i que no es creurien el que faria i que ell era un tio que no tenia rival en el seu territori. Bueno, m'anava a dir, me lo creo. Sí, no? Sí, no podien 6 policies amb ell i, hombre, pues sí, Va confessar un per un tots els crims, on eren els objectes fins i tot quants peixos hi havia a la peixera de casa del primer assassí. Sabia que els peixos eren importants. Sí. Va començar a fardar de les víctimes, va començar a explicar com havia saltat les cases, com havia entrat, com havia matat a les prostitutes, on les havia matat i tot. Treballadores sexuals. Perdó. Va explicar que les matava quan eren al lavabo. Tenia guardat un martell que ell mateix havia modificat i havia tallat el mànec, per això no coincidia ninguna marca, i les mutilava, havia estudiat anatomia per veure com tallar-les correctament i ho feia entre 16 i 18 trossos, depenent de la mida. A vegades es menjava el fetge de les seves víctimes, els donava un cop al cap, els hi tallava el cap i penjava amb el cabell del tovalloler als caps perquè es dessagnessin. Decoració alternativa. Per una part estic horroritzada, per altra part dic limpio. Però horror primer. Aquest és un dels temes. És la balança, que dius, quin horror, però què, com es diu? Delicat. Que delicat i que metòdic, no? Metòdic, la paraula. Que metòdic. Sí. Diuen que un dels jefes de policia, quan estava interrogant,
va donar amb una dada molt interessant, que és que en aquell bloc de pisos s'havia disparat el consum d'aigua, però d'una manera exorbitant. Havien calculat que havia gastat 9 tones d'aigua durant aquells 2 mesos o 3 que havia estat matant. O sigui que el tio, a més, en un maniàtic de la neteja ho volia tot l'impèrrimo. Barrejava els trossos de les persones que havia matat en bosses de bessura amb kimchi, amb fruita, amb la verdura fermentada, que així dissimulava una mica l'olor i van parar-lo diverses vegades en el cotxe, però com feia olor del kimchi, va dir no, és que se m'ha fet malbé el kimchi i vaig a llançar-lo. Sempre deia el mateix i l'havien parat moltes vegades. I cuela, perquè fot una... És una olor molt forta, molt fort, sí. S'enduia les bosses a un terreny que hi ha darrere d'un temple, que ara allò deu d'estar més encantat impossible, i enterrava les bosses marcant, a més, amb una senyal el lloc on les havia enterrat. Per què? Perquè ell necessitava que hi hagués un espai entre bossa i bossa. O sigui, era tan metòdic que hi havia més o menys 30 centímetres entre víctima i víctima. Sí. I així no acabaven al mateix lloc el dia següent. No deixava de justificar-se. Quan estaven detenint-lo, deia que ho havia de fer i que no podia dormir si no ho feia. Els va portar al bosc. No van parar, no va dormir ningú, els va portar al bosc on estava enterrat, on tenia enterrades les víctimes, i ja no va haver dubte possible. Era l'assassí. Els números pujaven. Primer deia que eren 11, després que eren 19, després que eren 25, i al final diuen que va agafar un paper i va començar a fer ratlletes, com qui fa les comptes en paper, va començar a fer ratlletes amb un llapis en recordant-se de totes les víctimes per veure quantes persones havia matat perquè havia perdut la compte. Això és l'única cosa que amb lo metòdic que és todo bien, però no sé de números. Ja. Es van trobar un total de 18 persones aquell dia, enterrades, a trossos, mentre apareixien càmeres al matí a la premsa i començaven a aparèixer ràpidament perquè ja havia corregut la veu, es va voler dirigir les càmeres i va dir: espero que això doni una lliçó a les dones perquè deixin de ser putes i als rics també els hi donaré una lliçó. Oh, ¿tú te entiendes? Yo no te entiendo, querido. Sí, que todo lo que tú no puedes tener lo odias. Exacto. Va tenir el seu judici de manera molt ràpida. Però clar, encara no tenim confessió, però no tenim exactament unes proves. Clar. Era un tio tan metòdic que estava tot net. Sí. Però quan van entrar a l'apartament, que ho havien de regirar tot, van tirar a l'esprai aquest que fa que aparegui el ferro de la sang en el... Tot el lavabo... Gusiluz. Era un gusiluz. Una rave. Tot el lavabo. Diuen que tenien els pèls de punta perquè era... Uau, però és que no hi ha un sol tros de lavabo que no et brilli. Es van posar orelleres de sol perquè brillava tot més. Exacte. Sí. I a més, clar, les armes també estaven netes. Estaven ben netejades i tal, però amb aigua no marxa la sang. Què van fer? Van haver de desmuntar-les i treure de dintre una mica de restes fins que es van donar compte que allà dintre hi havia ADN de 20 persones per lo menos. Hòstia. Superbèstia. Ell ho va confessar tot en el judici, el 2004, va ser condemnat a mort i segueix a l'espera del seu càstig. Diuen que durant el judici va ser molt en plan, vengo aquí a falar de esto. Després va fer com que es disculpava amb les famílies, però era en plan, vengo aquí a explicar mis cosas. Siento mucho que os sintáis así. Sí, exacte. Per acabar, mentre estaven regirant el seu apartament, i això és una cosa molt curiosa, van trobar infinites restes de sang i algun reporter es va colar a l'apartament perquè era una zona molt difícil de cordonar. Salsero. Uns dibuixos que havia fet estaven allà al mig i en un d'ells s'havia dibuixat a ell mateix al costat d'una mena de dimoni que estaven somrient a càmera el dimoni i ell i a sota posava tinc múltiple personalitat. Qué oportuno. Qué fantasía. Qué fantasía más... Vinga, adéu. No funciona així la doble personalitat. I aquesta és la història del depredador de Seül o l'assassí de l'impermeable. Oh, ja, vale. Ara me'n recordo quan has dit impermeable. Era de color groc? Era de color groc, perquè quan estava dient-li a la policia els morts estan aquí, va començar a ploure bots i barrals. Sí. I li van posar un xubasquero que li anava petit, que era de color groc. Llavors totes les càmeres el van pillar amb el xubasquero. Tenim cartes per a despejar? Yes. L'oracle.
Ok, han sortit la mort i el boig. Bàsicament significa que tot allò que està a casa teva tirat en un racó de Nadal, que no el fas servir per res i que està tot allà tirat, deixa-ho allà, fes-te el boig, passa del Nadal, el Nadal està mort. Perquè no vols veure tota aquella gent que fa un any que no la veus. Deixa-ho allà, no ha passat. Si no passa, no passarà. En fi, això. Bueno, que us ho passeu bé. Gràcies per escoltar-nos. Sí. I no mateu a ningú. Sigueu ordenats, però Sí. no d'aquella manera acceleresca de deixar 30 centímetres de distància entre cossos. I si netegeu, netegeu bé. Sisplau. Gràcies. Bona nit.